M'han donat 10 minuts de paraula i la veritat és que no porto res preparat, però tenia moltes ganes de venir, perquè ara fa 4 anys que vaig tenir la primera ocasió de venir aquí a Xeres, com el nostre coordinador. I han passat tantes coses, però en realitat vull que fem una reflexió que sempre faig, que és un pèl negativa i un xic positiva, que és dir, de què ens val estar molt a prop de la independència. Quina diferència hi ha entre estar molt a prop de la independència, de tenir-la tocar i no tenir-la. Sabeu, en realitat, metafísicament, quina és la diferència? Cap, ni una. És igual estar molt a prop que no ser. I això, aquesta reflexió, us la faig perquè sembla que tots aquests 4 anys el que hem fet és acostar-nos i molt, però hi ha un moment que cal donar el pas. I reagrupament i solidaritat en el seu ADN tenen el ser formacions polítiques que neixen en un moment donat perquè tenim el dubte de que els que hi són no ho faran. Nosaltres en concret, reagrupament, portem un temps en silenci acompanyant aquells que pensaven que ho teníem que fer. Però digueu-me la veritat, els últims mesos, les últimes setmanes, des del 9 de novembre, que pensàvem que era la fita ja somiada per a tots, digueu la veritat, tota aquesta situació no em genera dubtes? No us genera dubtes el fet que la gent no es pugui unir per arribar a assolir-ho? No us genera dubtes el fet de que les persones que tindrien que liderar-ho són les persones que estan al Parlament declarant per als casos de corrupció més indignes i més patètics que ha viscut aquest país? No, això no us genera cap dubte? Doncs nosaltres, que som, alguns ens diuen amateurs de la política, no és veritat, perquè som professionals d'altres mons que ens volem dedicar a la política, diem la veritat i no estem aquí per explicar històries, ens generen molts de dubtes. I com que portem a l'ADN el fet de que si pensem que no ho faran, ens hi posarem i ho farem nosaltres, perquè tenim la convicció que aquests que s'hi han dedicat tota la vida només fan les coses quan pensen que en vindran uns altres diferents a fer-me esperits. I per això ens presentem a Barcelona. Ens presentem a Barcelona primer perquè tenim el dret de fer-ho. Segon, perquè pensem que tenim l'obligació. Tercera, perquè ens estimem la ciutat. Perquè pensem que cada minut d'esforç que hi dediquem val la pena, sigui quin sigui el resultat. És que tenim moltes coses que explicar a la ciutat. I n'hi ha molts que ens diuen, vosaltres el que tindríeu que fer és no anar-hi. Vosaltres el que tindríeu que fer és no molestar. Vosaltres el que tindríeu que fer és quedar-vos a casa. Escolta, tio, que tu portes 23 anys, 30 anys, 50 anys i no ens agrada el que fas. És que no tenim dret nosaltres a poder aportar alguna cosa a aquesta ciutat. Aquest primer que es va tenir que justificar per què volia fer política. Per què volíem ser actius a la ciutat de Barcelona. Hem tingut que explicar per què ens han deixat a la cuneta unes persones que fa 4 anys nosaltres vam rescatar, que va ser l'única capital de província de Catalunya que ha tingut un regidor independentista, o dit independentista, perquè vam ajudar els d'Esquerra Republicana, els mateixos que ara ens han deixat a la cuneta. Els que no ens han volgut ni rebre, tingueu-ho clar, diguin el que diguin. Aquests que ara diuen que tots volen anar amb ells, ens han deixat a la cuneta. Però no passa res. A la cuneta, molt bona gent d'aquest país ja ha viscut sempre a la cuneta i no passa res. I nosaltres des de la cuneta, si cal, continuarem treballant i treballarem per aquesta ciutat. Mireu, la gent de Millor Barcelona som una mica agosarats, perquè quan vam decidir el nom de la candidatura, vam dir, serà aquesta, teníem més de 30 noms. I va haver una persona que està per aquí que va dir, nois, Millor Barcelona és una mica fort, però penso que és un nom que val la pena. Penseu quin compromís hem agafat. No sé com sortirà, però aquest és el compromís que nosaltres tenim. Volem la millor ciutat, ens l'estimem moltíssim, la coneixem molt bé, i la coneixem molt bé perquè som gent que hem estat a les botigues, a les empreses, que hem estat al carrer, que agafem el metro, que agafem l'autobús, i no ens l'hem mirat mai des de les institucions com si fóssim una casta superior, sí, una casta, perquè després hi ha els que han arribat ara, que venen a parlar de casta, però i d'on venen aquesta gent? Aquesta gent que venen aquí, molts d'ells, bona gent, però profundament espanyolistes els que hi ha al davant, i els hem de deixar l'exclusiva de pensar que són els únics que es preocupen per les persones. Escolta, tingueu clar,
La candidatura de Millor Barcelona també és la candidatura que posa per davant a les persones. El primer objectiu d'aquesta candidatura és que a Barcelona, ningú passi ni por, ni fred, ni gana. I això no és Podemos, això també és Millor Barcelona. I ho portem defensant tota la vida. De veritat, que no es quedin amb l'exclusiva d'això, perquè si els espanyols es queden amb l'exclusiva d'aquests conceptes, ens hauran guanyat la batalla. I penseu que la batalla de Barcelona és importantíssima. Penseu per un moment que aquesta ciutat hagués estat governada, com diuen al meu poble, per l'aigua de Marduix. Sabeu què és l'aigua de Marduix? La de ni fu ni fa, de la gent d'Iniciativa, de la gent del PSC. Imagineu-vos aquesta ciutat. Els problemes que haguéssim tingut per manifestar-nos l'11 de setembre. És que potser haguéssim fet anar, vés a saber tu, a la platja, i no haguéssim pogut ni ocupar el centre de Barcelona. La ciutat de Barcelona és importantíssima. És importantíssima per tenir polítiques de resistència, com hem tingut fins ara, però és importantíssima per fer el pas. Penseu que el pressupost que té l'Ajuntament de Barcelona, al voltant de 3.600 milions d'euros, poden servir perquè en el moment que fem el pas, en el moment que declarem la independència de Catalunya, aquesta administració serveixi de suport a un percentatge altíssim dels nostres ciutadans, donant els serveis que probablement pot ser que en un moment donat, en un moment puntual, hi hagi dificultats. L'Ajuntament, un Ajuntament saludable financerament, és molt important que estigui en mans de persones compromeses amb el país i compromeses amb el procés. Feu aquesta reflexió. Els dubtes, no som els únics ja que tenim dubtes. No heu vist el debat dels pressupostos? La gent de la CUP també té molts dubtes. El que passa que amb ells moltes vegades no els insulten com a nosaltres. No, sí, perquè cauen simpàtics. Escolta, però nosaltres també tenim dubtes. Som una gent diferent que defensem el mateix, no ho fem al Parlament, però és que ens genera dubtes el que hi ha i per tant s'ha d'actuar, s'ha de fer alguna cosa. No som una candidatura buida de propostes. Som una candidatura plena de propostes de regeneració democràtica, de propostes de transparència, però de les que pot entendre la gent. Coses senzilles que transformarien la capital de Catalunya. Coses senzilles que podrien transformar Barcelona en una veritable capital d'estat. Viatgeu vosaltres a Madrid? Jo, per desgràcia, tinc que anar cada setmana. Cada setmana. És una desgràcia, no perquè Madrid sigui una desgràcia. A mi m'agradaria molt més estar al meu país, estar a la meva terra, estar amb la meva família. Però és que quan veig Madrid, a banda de tot el que veig allà, de la capacitat de construcció que han tingut en els darrers anys, perquè s'ha de reconèixer que ho han fet bé, però vosaltres sabeu la força que podria tenir Barcelona, sumat l'atractiu que ja té per si, de la seva gent, de la seva capacitat, a una capital d'estat. Sabeu com atrau tot això? Les empreses volen estar al costat dels llocs on es prenen les decisions, i allà ho porten tot, ho aboquen tot. Grans multinacionals, seus d'organismes oficials, és una meravella. És una meravella. Això és el que li podria esperar a Barcelona, però a més sumat amb totes les seves capacitats. Una última cosa, perquè no vull entrar molt més, però quina gent som la gent de Millor Barcelona? Som una gent que us garanteix que es deixarà la pell per defensar la identitat d'aquesta ciutat i la identitat de la seva gent. No ens fa por dir que som profundament identitaris. Volem defensar la nostra identitat, la nostra llengua, el nostre model comercial, el nostre model comercial tradicional, els nostres mercats. Sí, profundament identitaris, identitaris catalans. Però sabeu per què? Perquè només la gent que té una identitat molt forta és capaç de relacionar-se correctament amb altres identitats. És la gent que no té una identitat, que pren postures de violència cultural, de violència lingüística per sotmetre els altres. Una ciutat com Barcelona no ha de tenir por de que aquí la gent pugui viure i expressar-se en català. Al comerç, al carrer, a tot arreu. I això ho volem defensar sense cap mena de por. Això no vol dir que estem oberts clarament a que Barcelona sigui una ciutat oberta, però és una ciutat oberta que atrau a milers d'italians, milers de francesos, milers d'urdús, milers. Sabeu per què? Perquè els agrada la identitat que teníem. I si la perdem, què ens quedarà? Aleshores no agradarà a Barcelona? Aquesta gent han vingut aquí pel que som, no ho perdem. No ho perdem. Ho hem de defensar. Em sembla molt bé que el Passeig de Gràcia sigui una botiga internacional,
Però Gràcia, jo soc gracienc d'adopció, perquè en veritat soc d'Osona. Sants, la Rambla de Poblenou, carrer Gran de Sant Andreu, són coses que tenen un valor intangible. Quan una persona gran surt, un veí l'acompanya i l'ajuda a travessar i comprar la fruita, això, què ha de fer aquest fruiter? S'ha de confrontar amb un Mercadona que pugui obrir fins a les 24 hores de la nit i estar obert i fer la compra per internet. Escolta, això potser d'aquí 100 anys, però no és el moment. És el moment de seguir defensant el nostre. Jo no vull parlar molt més. Som una candidatura clarament que no us costarà €1, ens ho paguem tot de la nostra butxaca. M'agradaria que li féssiu saber a la gent que comptem amb vosaltres perquè la nostra feina, diguéssim, les nostres possibilitats estan en les vostres orelles avui per sentir i en la vostra boca per poder-ho comunicar. Digueu-ho a casa, digueu-ho a la vostra feina, digueu-ho. Hi ha uns bojos a Barcelona que creuen que poden fer la ciutat millor i a més no us costarà €1, almenys que ens tinguin una mica en compte. Moltes gràcies.